Jo crec que les empreses cada vegada s'han implicat més amb la sostenibilitat, però també hem començat a comunicar més sobre sostenibilitat i hem comunicat tant que sembla que la paraula sostenibilitat ha perdut el seu valor en un moment en què realment és superimportant que les empreses s'impliquin amb l'impacte que tenen en el seu entorn social, econòmic i ambiental també. Penso que ara mateix és superimportant que fem accions, no petites accions, ja no s'hi valen fer petits esforços, sinó que ja han de ser accions radicals que tinguin realment el poder de regenerar el nostre entorn. La sostenibilitat a FEDA no és només la sostenibilitat de l'empresa, sinó que el que busca FEDA és la sostenibilitat del país. És a dir, com podem contribuir a que tot Andorra sigui més sostenible, sigui neutre en carboni en el moment que ens hem projectat poder-ho ser i com podem ajudar a reduir les emissions, no només en el camp de l'electricitat, sinó també, per exemple, de la calor, de la mobilitat elèctrica, perquè allà també tenim un paper que podem desenvolupar.